al llarg de tot l'any, l'Agència Catalana del Consum hem anat retirant del mercat aquelles joguines que no complien o bé amb l'etiquetatge que es preveu en la nostra llei del consum i la pròpia normativa de la Unió Europea, o bé joguines que nosaltres enteníem de que no eren segures en el seu ús pels infants. Al llarg del 2018, o sigui d'aquest any enguany, ja portem més de 11.000 joguines retirades del mercat.